L'Ajuntament de Porqueres està duent a terme aquesta primavera algunes actuacions de millora a la llar d'infants, els Trapelles, ubicada al nucli de Mianigues. Són les que completen el projecte Pati, el document que recollia i planificava les diferents remodelacions necessàries per al pati del centre i que s'han anat duent a terme per fases. En primer lloc, s'ha habilitat una jardinera que embelleix l'espai i que després d'analitzar quin era el millor model, tenint en compte que ha de permetre la interacció dels nens i nenes, ja és una realitat. S'ha optat finalment per omplir-la amb un triturat de poda, ja que és un material sense cap perill i que permetrà que la mainada el manipuli i experimenti. Paral·lelament, aquests dies s'estan acabant d'instal·lar uns tendals per incrementar les zones d'ombra al pati interior. Aquesta setmana es feia la fixació de l'estructura i ja només quedarà col·locar-hi les lones. Es tracta d'una actuació més necessària que mai, donat l'increment progressiu de temperatures degut al canvi climàtic. Perquè sí que és veritat que cada vegada, doncs, malauradament, amb tot el tema canvi climàtic, doncs sí que abans no era un problema, però ara cada vegada ho és més, doncs, a les hores de sol, no? Per tant, aquí, com veiem, doncs, serà una zona en el pati interior que podrem ombrejar-la i així d'aquesta manera, doncs, que no s'escalfi tant la llar d'infants. De fet, el consistori es va acollir l'any passat a una línia de subvencions de la Generalitat destinada a actuacions per mitigar el canvi climàtic i va presentar un projecte per col·locar unes porxades bioclimàtiques formades per làmines orientables i retràctils tant al pati interior com al pati exterior de la llar d'infants. L'actuació té un cost de 160.000 euros i l'ajut en subvenciona el 90%. L'allau de peticions rebudes ha fet que la Generalitat hagi prorrogat la resolució, que possiblement no es farà pública fins al setembre. Pendents d'aquesta resolució, l'Ajuntament de Porqueres ha decidit actuar mentrestant col·locant aquests tendals al pati interior.